context on la violència cap a les dones i els feminicidis són constants. És per això que creiem que l'Ajuntament hauria de deixar-se de tenir polítiques simbòliques i actuar de veritat en aquest àmbit, tant destinant pressupost a l'àrea d'igualtat com creant espais segurs per a les dones. És per això que des de Crida Premianenca s'ha promogut una taula de gènere, la nostra política de feminisme és transversal en tots els àmbits i lluitarem perquè les dones tinguin espais segurs de participació, de suport, assessorament i sobretot lluitar contra la violència constant contra aquest col·lectiu oprimit. Per mi el feminisme no és una lluita aïllada, és un moviment social que implica una teoria i una pràctica i no lluitem només per equiparar els nostres drets als dels homes, lluitem per deixar de ser un col·lectiu oprimit. Soc l'Alba Carrillo Amat i formo part de la candidatura per Crida Premianenca.